Benvingudes, benvinguts al Centre d'Estudis Jurídics i Formació Especialitzada i benvinguts a aquesta jornada que tindrem al llarg d'aquest matí. Primer de tot, voldria explicar els orígens d'aquesta jornada, ja que aquesta jornada té darrere un projecte pioner a l'estat espanyol i un projecte que dona continuïtat a Catalunya amb molt del treball que s'ha fet sobre gènere i execució penal. Un projecte que va ser impulsat des dels seus inicis per la senyora, l'anterior directora general, la senyora Paula Montero, a la que vull agrair des d'aquí que avui no ha pogut acompanyar-nos tota la feina que va fer, però un projecte liderat per aquesta direcció general i per la secretaria general i que també ha estat acompanyant per persones que al llarg d'aquests 2 anys de projecte han posat molta energia, com la senyora Gemma Torres. Aquest projecte pretenia tenir una visió, jo diria, molt completa de les qüestions que apareixen en l'àmbit de la presó des de la perspectiva de gènere i col·laborar amb diferents equips de recerca universitaris, però fent-lo d'una manera novedosa, partint d'una nova metodologia que s'està treballant i que ja s'ha utilitzat en el centre d'estudis, que és una metodologia que pretén apropar el que és la recerca amb la intervenció, les polítiques públiques i la recerca. És a dir, intentar que la recerca, el coneixement de la realitat, nodreixi el que és l'activitat de la política pública, que, com sabem, és una de les metodologies fonamentals avui en l'àmbit, diríem, de les polítiques públiques en general i de la recerca. Aquesta recerca es va iniciar l'any passat amb 3 projectes que presentarem avui i durant aquest any s'està continuant amb 6 projectes més que esperem a l'any vinent poder presentar. I com deia, l'objectiu doncs, és donar un salt qualitatiu i continuar aquesta tasca que ja des de fa molts anys s'està portant a terme en la secretaria, que és aprofundir el que anomenem la perspectiva de gènere. La perspectiva de gènere és un mandat de la nostra legislació, de la legislació en relació a igualtat a Catalunya, de la llei d'igualtat a Catalunya entre dones i homes, també de la llei contra les violències masclistes de Catalunya, però és també des de fa molts anys, i especialment des de l'aparició de les regles de Bangkok a nivell internacional, un mandat de la legislació internacional. La perspectiva de gènere no és més que integrar un dret fonamental, com és el del dret a la igualtat, en les polítiques públiques. I això, que sembla molt fàcil, de vegades és molt complexa, perquè hem viscut en realitats androcèntriques que al llarg de molts segles han construït no només la política penitenciària, sinó en general la política educativa, la política sanitària, amb paradigmes que no contemplaven les necessitats de les dones o que partien d'estereotips sobre homes i dones, ja que, com sabem, els estereotips no només són en relació a les dones, sinó també en relació als homes. Només com per resumir què significa això, m'agradaria recordar un parell, per exemple, de paràgrafs que estan inclosos en aquest magnífic manual de Nacions Unides, que és el manual sobre les regles de Bangkok, que és un manual que desenvolupa com treballar polítiques públiques en l'àmbit penitenciari en perspectiva de gènere i que ens deien les conclusions, entre d'altres coses, per exemple, que la gestió penitenciària ha de partir d'accions afirmatives per contrarrestar la discriminació que pateixen les dones recluses, adoptar un estil de gestió sensible al gènere i reconèixer les diferents necessitats de les preses oferint programes i serveis que atenguin aquestes necessitats. També ens parlava, entre d'altres, de la necessitat d'avaluar i classificar a les dones amb perspectiva sensible al gènere, tenint en compte el risc molt baix que en general presenten la majoria de les dones delinqüents i especialment tenir en compte els problemes especialment nocius que representen per elles altes mesures de seguretat. Tot això, que jo crec que afortunadament s'ha començat ja des de fa temps a incorporar en la nostra perspectiva penitenciària, ha de ser una miqueta l'horitzó de la nostra feina i l'horitzó, diríem, que requereix una societat que treballi amb aquest paradigma de la igualtat.
Com deia, aquestes tres recerques, per tant, ens apropen a aquest objectiu i ens donen elements per pensar, per repensar el nostre dia a dia, el nostre treball i, sobretot, ens donen elements per millorar la qualitat d'un treball que és l'objectiu del sistema penitenciari, que és la reintegració social i la garantia dels drets de les dones que estan a la presó. Com deia, la perspectiva de gènere ha anat evolucionant al llarg del temps i amb això també, quan treballem en l'àmbit penitenciari, inicialment doncs, treballàvem amb aquesta idea d'eliminar discriminacions. Aquesta idea d'eliminar discriminacions és una idea molt complexa, que no només implica lluitar contra el que s'anomenaríem les discriminacions formals, les desigualtats més evidents, sinó que implica altres elements. Les regles de Bangkok, com sabeu, partien d'aquesta idea, sobretot, d'estructurar accions afirmatives, és a dir, elements que garanteixin les necessitats específiques de les dones. Però ja ens trobem, fins i tot, ara mateix, en un tercer, diríem, una tercera fase, que el que busca és garantir una perspectiva no androcèntrica. Una perspectiva no androcèntrica, com dic, en general, en les polítiques públiques, en particular, per exemple, en les mesures en relació a les dones que estan complint condemna. I això no significa només lluitar contra aquesta discriminació formal o material, sinó que també implica, com deia, mesures afirmatives per garantir les seves necessitats i revisar paradigmes que podem considerar universals però que no s'adopten i no s'adequen a les necessitats d'homes i dones en perspectiva de gènere. Per tant, com veieu, és un objectiu complex, però afortunadament crec que tenim molts elements de reflexió i espero que aquestes jornades doncs, donin molts elements per aprofundir en aquests objectius que tenim. Només per acabar, com deia, vull agrair a totes les persones que han fet possible aquestes tres recerques, però que estan treballant també en les sis recerques que es presentaran l'any vinent. I amb aquí també recordar que des del Centre d'Estudis aquest projecte ha estat liderat per l'àrea d'execució penal i aquí agrair molt especialment tant al cap de la unitat que tenim avui entre nosaltres, el senyor Manel Capdevila, com el senyor Carles Soler, que avui no pot estar amb nosaltres, però que va dedicar molt temps i esforç a treballar en aquest àmbit. Des de l'àmbit de l'Observatori contra les Violències Masclistes del nostre centre, també vull agrair la feina que han fet diferents persones. I aquí tenim el treball inicial que va desenvolupar la senyora Aroa Arrufat, però després hem tingut el treball que han desenvolupat també l'Alejandro, tenim el treball que està desenvolupant en aquests moments la seva coordinadora, la coordinadora de l'Observatori Català contra les Violències Masclistes, la senyora Àngels Ansala, en general, agrair el treball de totes les companyes de l'Observatori. I molt especialment agraeixo doncs, a totes les persones responsables i a tots els professionals que han col·laborat a fer possibles aquestes recerques, tant ajudant a l'obtenció de dades com facilitant entrevistes i agrair també molt especialment a totes les dones preses que han col·laborat en aquestes recerques, algunes de les quals ens acompanyen avui en aquestes jornades. Benvinguts, benvingudes, bona feina i comencem les jornades. Gràcies.